Oli, com anem? A veure, jo voldria haver parlat d'Alacant fa uns dies, d'acord? I ara en parlaré. En parlaré de això, la marrana que acaba de fer el govern del PP en el beneplàcit de Vox. S'estan deixant... a veure, jo crec que Mazón està en la merda i no tenen una altra opció que cedir davant de propostes ja no antivalencianistes, com fa el PP, sinó valencianòfobes, directament. El valencià és la llengua pròpia d'este territori en el sentit en què després de fundar el Regne de València, primer, molta gent es pensa que en Oriola, que abans es deia Oriola, fins fa 200 anys, vull dir, i es parlava valencià al 1800 encara, però va patir un retrocés, ja al segle XIX ja va desaparèixer, d'acord? Molta gent es pensa que no tal, però en tot el regne es parlava, lleva de les comarques xurres, que en un principi parlaven això xurro, d'acord? Però que el xurro, jo crec que una persona monolingüe en xurro fa 100 anys i els pares de la iaia, amb un poc de voluntat dels dos, podien entendre's, perquè si mireu perfils com el de Cultura Xurra, o sigui, és que és flipant, és que són valencians, vull dir, d'acord? Encara que la major part ha sigut repoblada en un principi per catalanoparlants i els altres per aragonesos majorment, però no vol dir únicament, perquè el valencià central ha estat repoblat també per molts aragonesos, raó per la qual, a veure, apitxem, ensordim, tot això, d'acord? I no passa res, és la nostra manera de parlar. La qüestió, la valencianitat d'Alacant no es pot negar. El que passa és que Alacant ha rebut moltes hòsties. Jo treballé en Alacant al 2020-2021 i a mi m'explicaren lo dels bombardejos, o sigui, va ser super horrible. Imagineu-vos l'aviació de Mussolini, en vegada de passar per la mar, li pega la volta a les muntanyes i per dins entrar cap al mercat i ho bombardejar. Això, sang horrible. Després, els franquistes enviaren a Alacant, perquè era roja i republicana, i si resistia, enviaren pues això, funcionaris a menysprear i tal. Els han pegat moltes hòsties. O sigui, és com una València o Barcelona, però el fenomen s'ha produït molt abans. Hi ha hagut una migració massiva perquè jo he conegut en el Cabanyal una senyora que em digui, al costat del mercat del Cabanyal, Armosant, me digui, sí, jo nasquí, me sorprengué perquè utilitzava el passat simple, o sigui, ja estava molt fet al Cabanyal, no? Cabanyal Canyamelar. Però em digué, no, jo nasquí en Alacant, en Benalúa, i se parlava molt de valencià i tot això. Però, clar, això anys finals dels 40 i tal. O sigui que el valencià és la llengua d'allí, simplement. Com jo dic sempre, si tu no parles valencià en qualsevol localitat històricament valencianoparlant, n'hi ha dues possibilitats. O bé, que els teus pares barra iaios no són d'ahí, tots tenim 4 iaios, no? Si tu en tens 1 o 2 o 3 o 4, potser el parles, o potser s'ha perdut perquè per vergonya deixaven de parlar-lo. Una de dos, o eres de fora, o la teva família és de fora, o tens iaios d'ahí, però l'han perdut, d'acord? I jo quan treballé allí en 2020-2021, treballé en Mutxamel, molt simpàtics, molt agradables. De fet, vaig veure que tots els pobles al voltant d'Alacant són supervalencianoparlants, però és flipant. I Alacant també. I de fet, mos pensem que té un percentatge molt reduït i no s'aixina. En Alacant perfectament pots tindre que sàpia parlar-lo, no necessàriament llengua materna, és que jo diria un 30%, i sense exagerar-vos, inclús més, que sàpia parlar-lo. Ja no vos estic dient llengua materna. Clar que jo, quan es comenci l'Escola Oficial d'Idiomes, estudiava Èuscar, vos estic pegant la xapa, però és que és molt interessant. La feia en València, me'n vaig anar a Alacant, la vaig fer en Alacant, i dels col·legues que vaig conèixer, una xicona era la cantina d'allí de tota la vida de veritat, des de fa 800 anys, i la seva família parla valencià. Ella no l'ha perdut. Pues com este cas n'hi ha més. El que passa és que els valencianoparlants d'Alacant tenen por de parlar valencià por si les ponen cara de asco, que a mi em faria molta vergonya. O sigui, veus que la llengua pròpia ha estat maltractada i no poses de la teva banda, està clar que és per complex, que tenim un cert complex. El que me n'estic adonant ara és que en esta prohibició, que al final no deixa de ser un paper, imagineu-vos que ho aconseguixen, que posen Alacant com a zona de predomini lingüístic castellà. Alacant mai ha perdut el valencià. Molta gent diu, no, però és que en la Vega Baja, en el Baix Segura o Vega Baja, se va perdre completament fa 200 anys. Per tant, tu no pots dir-li a la gent, és que no saps parlar o no, perquè se va perdre. Pel mateix motiu,
migració massiva d'un 40% de murcians, prohibicions, i en qüestió de 200 anys, pla, morta, val? No passa res, però bueno, ha sigut així. I en Alacant encara s'ha mantingut, encara hi ha gent d'allí de tota la vida que encara el parla. Per tant, és una ciutat valencianoparlant, solo que tu t'hi has ido de tu casa i una de dos, o eres superbona persona, tens intel·ligència emocional, eres empàtica, o en uns xicotets casos te has tocado el papo, d'acord? I eres un poquito beligerante. Jo en un vídeo de sociolingüística que tinc, les bones i les males persones, jo considere que tens de gent castellanoparlant. Quan jo dic castellanoparlant vol dir que el tenen com a primera llengua, no vol dir que no sàpien parlar valencià. I valencianoparlant, és el meu cas, vol dir que el tinc com a primera llengua, no vol dir que no sàpia parlar castellà o unes altres llengües, d'acord? Gent castellanoparlant de primera llengua sap parlar moltes llengües, ¿vale? Jo sempre dic que tenim un percentatge molt gros de gent empàtica, bona i tal. El que passa és que, clar, tu dius, per què no els veiem en els comentaris? Perquè la gent bona no se dedica a perdre el temps dient, oh sí, sóc bona persona, només els moniatos. I tenim un 10%, d'acord, de gent de veritat, d'acord, els percentatges més o menys són a ull, però de gent que dius, xico, ja. I fins i tot dins d'aquest 10%, la gent no és que siga mala, és que se deixa endur per la pressió social. I en Alacant la pressió social de no parlar valencià, si n'hi ha una persona de 10 que te pone cara de asco, tota la gent se dix. Però jo crec que ara aquesta mentalitat està canviant. I de fet estan agredint tant en tantes coses que la gent que té el castellà com a llengua materna i que sap perfectament parlar valencià en Alacant, m'acaba de parlar un xicón, me diu, vaig a parlar només valencià, només per a fer-los l'encontra, per a posicionar-se del costat del reprimit. O sigui, és que és així, en situacions d'injustícia hem de posicionar-nos del costat del reprimit i no del costat del repressor. I és el que la gent a la cantina està fent. Jo crec que la gent a la cantina té bona voluntat, o sigui, d'ahir de tota la vida o hagis vingut de fora, la gent és empàtica i el que hem de fer és mantenir la llengua, ajudar a aprendre-la i si tenim algun negoci, posar-ho també en valencià. Si dius, és que si ho poso en valencià em diuen no sé què, posa-ho en valencià, en castellà i en anglès, si et dona la gana. I fomentar que es veja, d'acord? Perquè la gent, com jo sempre dic, imbècil no és. Per tant, volen guerra, tindran guerra. Parlem valencià, ajudem i donem-li a Alacant l'estatus de ciutat valencianoparlant que té valencianitat i que l'ha tingut tota la vida. I encara que ells, en un paperet, diguen que no, nosaltres sabem que això no s'aixina. Visca la terra i parleu valencià.